Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Els representants dels treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han començat aquest dijous una mobilització que preveuen llarga i constant. Des d'ara, tots els migdies, els empleats de l'empresa estan convocats al centre on treballen per protestar contra les retallades que, diuen, vol imposar la direcció. Es tracta d'una mobilització que compta amb el suport de diversos partits polítics, associacions i entitats. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta del més destacat d'aquest dia, d'aquest dijous. Ho fem en el següent sumari. Millora lleugerament la venda d'habitatge a Terrassa el 2014. A la ciutat es van vendre 993 habitatges l'any passat, el que significa 25 pisos més que durant el mateix període del 2013. Isabel Manners guanya el concurs d'Instagram Nadal a prop teu de Canal Terrassa. En total s'hi van presentar 130 fotografies relacionades amb el Nadal. Divendres comença el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació per 8è any consecutiu al Club Natació Terrassa. La competició compta amb la participació de 560 nedadors. Com dèiem, els treballadors de l'Hospital de Terrassa han encetat avui una protesta que mantindran cada migdia. Estan en contra de les condicions laborals. Entre d'altres coses, asseguren que han perdut un 25% del poder adquisitiu els últims 6 anys i que això afecta a la qualitat assistencial. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha començat aquest dijous una mobilització que preveu llarga i constant. Des d'ara, tots els migdies, els treballadors de l'empresa estan convocats al centre on treballen per protestar contra les retallades que diuen vol imposar la direcció. A l'entrada de l'Hospital de Terrassa s'hi ha plegat personal amb pancartes, xiulets i megàfons. Una escena que també s'ha repetit als caps gestionats pel Consorci. El comitè protesta contra les condicions laborals. Els treballadors, que asseguren, han perdut un 25% del poder adquisitiu els últims 6 anys i que això afecta la qualitat assistencial. Aquest 2015 el pressupost del Consorci es manté, però en contrapartida pugen despeses com l'IVA sanitari o el preu de la llum. És per això que la direcció de l'empresa proposa en les negociacions noves rebaixes salarials. Ara ens proposen noves rebaixes i la situació és totalment insostenible perquè bàsicament volen que la sanitat pública la financi els seus treballadors. I això molt ens temem que ja s'ha tocat os, com s'ha dit més d'una vegada, i això afecta sí o sí a la qualitat assistencial perquè, a més de les rebaixes salarials, hi ha disminució de substitucions, hi ha tancaments de llits, hi ha tancaments de plantes, hi ha condicions indignes d'atenció en els serveis d'urgències. El comitè ha reiterat a la direcció que en comptes de retallar negociï amb la Generalitat un finançament digne. Recorda, a més, que aquesta no és una mobilització aïllada i que molts centres del país es troben en una situació similar. És el cas del Parc Taulí, on els treballadors també han iniciat protestes. Aquesta mobilització compta amb el suport de diversos partits polítics, associacions i entitats. Canviem de tema. Millora lleugerament la venda d'habitatge a Terrassa durant el 2014. A la nostra ciutat es van vendre 993 habitatges entre gener i setembre de l'any passat. Això significa 25 pisos més que durant el mateix període del 2013, segons dades fetes públiques pel Ministeri de Foment. A Terrassa es van vendre 993 habitatges entre gener i setembre de l'any passat. Això significa 25 pisos més que durant el mateix període del 2013, segons dades fetes públiques pel Ministeri de Foment, que acaba d'actualitzar les transaccions del tercer trimestre de 2014 a tots els municipis del país. Si atenem a la compra-venda d'habitatges entre juliol i setembre, l'any passat hi va haver 322 operacions davant de les 310 del mateix trimestre de 2013. Pel que fa a la tipologia, la majoria dels habitatges venuts en aquests 3 mesos de 2014 a Terrassa són lliures, 316 i només 6 són protegits. Aquestes xifres estan lleugerament per sobre de les registrades al 2013. Una altra de les dades que es desprenen de l'estadística feta pública pel govern és que la majoria de transaccions fetes el tercer trimestre de l'any passat van ser habitatges de segona mà, una tònica característica durant els últims anys. Així, dels 322 habitatges venuts a Terrassa en aquests 3 mesos, només 14 van ser vivenda nova.
I ara us parlem de trens, i més en concret de manteniment de la línia R4, la línia de Rodalies de Renfe. Adif invertirà 880.000 euros en millorar la infraestructura ferroviària de Renfe entre Barcelona i Manresa. La intenció de les obres és reduir la probabilitat de despreniments de materials i vegetació a la via o bé a la catenària. L'empresa pública Adif ha licitat l'execució d'obres de millora de la infraestructura ferroviària de Renfe entre Barcelona i Manresa, amb l'objectiu de minimitzar la probabilitat de despreniments de materials i vegetació a la via o a la catenària. Concretament, els treballs es fan en 6 trinxeres dels termes municipals de Montcada i Reixac, Terrassa, Viladecavalls, Vacarisses i Castellgalí. Les trinxeres tenen una longitud entre els 70 i els 460 metres. S'hi faran tasques de sega, desbrossat i supressió dels arbres i vegetació que sigui oportú eliminar. Amb aquests treballs milloraran les condicions de seguretat i es podran suprimir les limitacions de velocitat establertes en aquests punts. Paral·lelament, es reforçaran diverses zones rocoses i s'instal·larà malla galvanitzada i altres elements protectors per evitar despreniments. Els treballs de millora de la línia de Barcelona-Manresa s'han licitat per un total de 880.000 euros. El Banc de Bones Pràctiques inclou 5 actuacions de l'Ajuntament de Terrassa. D'entre aquestes destaca els horts urbans i el programa Gamba 2.0, que han estat distingits com a bones pràctiques. Amb aquestes 5, són ja 15 els projectes i serveis municipals distingits des de l'any 2010. El programa d'horts urbans, creat el 2013 per impulsar una xarxa d'espais verds sostenibles, o el programa Gamma 2.0, estratègies per al desenvolupament personal, adreçat a persones de 16 a 65 anys en atur que volen canviar de professió. Són dues de les 5 iniciatives de l'Ajuntament de Terrassa incloses en el llistat del Banc de Bones Pràctiques dels Governs Locals. Aquestes primeres assenyalades com a bones pràctiques. Les altres 3 actuacions dutes a terme per l'Ajuntament de Terrassa durant el 2014 que s'han inclòs a les bases de dades del banc distingides com a pràctiques significatives són converses grupals, gent gran i participació, una sèrie de xerrades de diferents temes, cicle patrimoni cultural dins el programa Activa el Més 60, que són visites guiades a edificis per a persones majors de 60 anys, i monogràfic de literatura, poesia i gent gran. La diferència entre una i altra categoria rau en la puntuació atorgada segons la metodologia del banc. Les bones pràctiques són les accions més ben valorades, seguides per les pràctiques significatives. El Banc de Bones Pràctiques és una iniciativa de la Federació de Municipis de Catalunya i de la Fundació Carles Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals, entitat impulsada per la Diputació de Barcelona, que identifica i difon experiències innovadores de govern i gestió municipal. Al llarg dels darrers anys, el banc ha recollit diferents actuacions de l'Ajuntament de Terrassa com a bones pràctiques. Amb aquestes 5 són ja 15 els projectes i serveis municipals distingits des del 2010. Isabel Manners ha guanyat el concurs d'Instagram Etiqueta Nadal a prop teu de Canal Terrassa per una fotografia del Raval de Montserrat. Sota l'etiqueta Nadal a prop teu, en total s'hi van presentar al concurs 130 fotografies relacionades amb el Nadal. El segon i tercer premi ha estat per la mateixa persona, Mònica Manzano. Aquest dimecres s'han lliurat els premis. Isabel Manners ha estat la guanyadora del primer concurs d'Instagram que Canal Terrassa va organitzar en les passades festes de Nadal. Com a premi s'endú una nit d'allotjament a l'hotel La Mola, amb esmorzar inclòs, spa i classe d'iniciació al golf. Sota l'etiqueta Nadal a prop teu, en total al concurs s'hi van presentar 130 fotografies relacionades amb el Nadal, que de fet era el motiu de la convocatòria. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet el lliurament dels premis seguint el veredicte dels usuaris d'Instagram de Canal Terrassa que han escollit la millor fotografia. Isabel Manners ha guanyat amb una fotografia del Raval de Montserrat. Me inspiré un poco en las luces del carrer Mayor y estuve por ahí dando vueltas hasta que encontré el punto que me gustase a mí. Y fue el árbol que está en la rotonda del Raval, de Montserrat, me parece que se llama. Está allí y me gustó el árbol como lo tenían decorado, que lo había organizado el comercio de Terrassa, y realicé la foto allí. El segon i tercer premi han estat per la mateixa persona, Mònica Manzano. El segon per una fotografia del Rei Negre de Rubí i el tercer per un pessebre de ganxet.
En aquest cas, s'emporta una panera de productes selectes gentilesa de Yami Taller i entrades per al cinema a Catalunya. La il·lusió, no?, dels Reis Mags, tots els nens, tots emocionats, i bueno, els nens es veuen una mica difuminats, en canvi el rei es veu molt bé, i bàsicament és això, la il·lusió del Dia dels Reis. L'altra fotografia és dels pessebres, i bueno, la vaig publicar el dia abans de Reis. Em va cridar molt l'atenció perquè és un pessebre fet a ganxet, i el vaig trobar molt original, no és el típic, la típica figureta de fang. En el lliurament dels premis del concurs Nadal a prop teu també han estat presents els patrocinadors del concurs. Ens posem a l'aigua. Cartell d'autèntic luxe al Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen per 8è any consecutiu aquesta competició, que arrenca demà divendres amb la participació de 560 nedadors. Està garantida la presència de gran part de l'equip espanyol absolut. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen per 8è any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació. La competició arrenca aquest divendres amb la participació de 560 nedadors procedents de diferents punts de Catalunya, de l'Estat espanyol i també d'altres països com Anglaterra o Colòmbia. Aquest campionat, que ha estat presentat aquest dimecres, enceta la temporada en piscina de 50 metres i servirà com a banc de proves per als nedadors que buscaran en 2 mesos la mínima per al Mundial de Kazan, el Campionat d'Espanya de Màlaga. Veiem en aquesta competició els objectius que vam marcar, que és una bona competició per preparar objectius internacionals, on tothom vol competir per les dades en un moment on realment comença la competició en piscina de 50 i és necessari competir el més ràpid possible, que tenim un format de competició que són 3 dies, eliminatòries i finals, que això fa més atractiu que la gent vulgui participar. Ara ja és la primera gran competició de 50, a més una competició ja molt important per començar ja a veure com està. Jo crec que és evidentment que és molt prematur, tothom està en competicions, el fet que avui no ens pot acompanyar pràcticament cap esportista, que tots estan en convocatòries, en concentracions i tot, o sigui, estan en una fase molt, molt, molt intensa dels seus entrenaments, però per ells també és molt important el fet ja de començar de trobar aquelles sensacions dels nedadors a la piscina, i en aquest cas a la piscina 50. Està confirmada la participació de prop de 2/3 de l'equip espanyol absolut, tot i que una de les seves grans figures, Mireia Belmonte, no hi serà al prioritzar la seva preparació en l'alçada. Tot i això, el cartell en el campionat és d'autèntic luxe, amb la presència de grans medallistes internacionals com Melanie Costa, Duane de Rocha, Jessica Vall, Judit Ignacio, Rafa Muñoz, Marc Sánchez o l'agarenc Albert Puig. La competició, que conclourà diumenge, està inclosa dins el circuit català de trofeus de natació. Serà, doncs, el 25è trofeu Ciutat de Terrassa i el 18è trofeu memorial Jaume Cardellac. Tal com ja vam informar ahir, en aquesta mateixa hora, el Club Natació Terrassa s'imposava per 6-9 al Mataró, un partit que tancava la primera volta de la divisió d'honor, de la categoria d'honor de waterpolo. Amb aquest triomf, els agarencs recuperen el segon lloc i dissabte a la piscina de Sant Sebastià tenen l'oportunitat de saltar al lideratge. Inici de partit igualat al que han disputat aquest migdia el Mataró Quadis, 6è classificat, i un Terrassa que segueix l'estela del líder, el Barceloneta. De fet, la victòria d'avui el permetrà disputar-li la primera plaça a la pròxima jornada, el conjunt mariner, una jornada que ja serà la primera de la segona volta. El resultat del primer període ha estat favorable a l'equip de Beto Fernández en uns primers minuts marcats per l'anar i venir i el desgast físic dels jugadors d'ambdós conjunts. El segon període, un parcial contundent de 0-4, on ha destacat l'efectivitat del quadre visitant, ha permès a l'equip agarenc marxar amb una diferència de 3 gols. Al tercer quart, els visitants no només han aconseguit mantenir aquesta diferència de 3 gols, sinó que l'ampliaven als 4, amb un marcador parcial de 4-8. Els agarencs seguien molt encertats davant de porteria, mentre que l'atac local no aconseguia trobar el forat per superar Iñaki Aguilar. Hem estat molt desencertats en atac i ells no han perdonat. Hi han viscut d'errors i tornem a estar amb el mateix. Estem regalant gols que no els hem de regalar. Bueno, hem de seguir treballant. Aquesta temporada ens falta mantenir aquesta regularitat i, bueno, en aquest sentit, hem de seguir treballant, ser optimistes, que els jugadors agafin confiança i preparar partit a partit.
Molt bé, la veritat. Ara anem segons la classificació. Aquest dissabte ve un partit molt important que és de Barceloneta i novament estem en la bona línia. Res ha canviat en el darrer dels períodes, quan els visitants han mantingut les diferències per guanyar el complex esportiu Joan Serra per 6-9. Com ja hem explicat, aquest diumenge es disputa la mitja marató de Terrassa i la Santi Centelles. D'entre els participants que hi haurà, destaca un de singular. Estem parlant del faquir Xavier Salvador, que correrà la cursa Santi Centelles lligat amb cordes i descalç. Per seguretat, durà un acompanyant corrent a cada costat i un càmera que gravarà tota la gesta. L'any passat, el mag i faquir Xavier Salvador va protagonitzar l'anècdota de la mitja marató en completar els 21 quilòmetres descalç i amb els ulls tapats. Aquest 2015 tampoc no vol passar desapercebut i fins i tot complica el repte. No farà la mitja marató, sinó la Santi Centelles de 5 quilòmetres, però la correrà lligat de braços per 50 metres de corda i alhora descalç com l'any passat. Des de fa mig any entrena gairebé cada dia. Alguns cops descalç, altres privat de moviment de braços i els caps de setmana fins i tot amb les cordes. Per seguretat, diumenge durà un acompanyant corrent a cada costat i un càmera que gravarà tota la gesta. Si em trepitgen o em caigo. Si em caigo amb la corda em puc fer molt mal, puc partir alguna costella o alguna cosa. Si no em fessi mal i em caiguessi, aquests dos corrents m'aixequen, perquè jo sol no em puc aixecar, és impossible, no tinc res d'inestabilitat. Després no corro sol, corro amb més corredors, més de 1.200, ara no sé quan n'hi han inscrit. És molt fàcil de fer-te mal, molt fàcil xocar amb un, fer-te mal un altre, i els dos estan per suportar-me. Després també, si en algun moment em quedo sense poder respirar o alguna cosa, per almenys ells dos corrent de lligar la corda mentre que ve l'ambulància. Vull dir, tindrà, això és més que res, és per seguretat. Per evitar sospites, Xavi Salvador no vol que siguin els seus acompanyants els que el lliguin i demanarà la col·laboració de membres de l'organització. El procés per lligar-lo és lent d'un quart d'hora i ha de quedar prou fort perquè el moviment durant la cursa no afluixi les cordes. Un cop arribi la meta, la intenció és fer un número d'escapisme i treure sol els 50 metres de corda. Això ja ho ha fet diverses vegades en espectacles de màgia, però aquest cop ho haurà de fer després de córrer 5 quilòmetres i amb les dificultats evidents de respiració. Una conferència a la Biblioteca Central de Terrassa ha explicat com controlar millor l'estrès que provoca l'educació dels fills. S'ha parlat d'una tècnica que permet trencar amb els hàbits negatius i ajuda a controlar una nova forma de pensar la realitat. La sessió s'ha dirigit sobretot a pares i mares i també a professionals de l'àmbit de l'ensenyament. Una tècnica per gestionar l'estrès permet trencar amb els hàbits negatius i ajuda a controlar una nova forma de pensar la realitat. Una conferència sobre com gestionar el teu estrès a través del mindfulness o l'atenció plena ha reunit a la Biblioteca Central més de 50 persones entre pares i professors. A partir de que l'estrès forma part de la nostra vida, però que en excés cal saber-lo gestionar, els especialistes han analitzat les principals causes que en provoquen que en una determinada situació en superi i han aportat eines per controlar millor els nervis. Hem descobert algo que ja sabien els budistes, no? Que és que fent un determinat seguit de pràctiques podem disminuir i controlar la nostra manera de pensar la realitat. En realitat, l'element clau de tota aquesta història és com nosaltres pensem la realitat. Segons com la pensem, ens estressem més o no ens estressem davant d'un mateix fet. La nostra solució quina és? Insistir. Per exemple, amb el tema dels càstigs, castiguem el nano. Això no funciona, que fem el castiguem més, el seguim castigant, i això no funciona. Això genera una càrrega d'estrès, una càrrega d'ansietat en els pares que no fa res per afavorir la resolució del problema. Llavors, amb aquestes tècniques el que fem és intentar trencar aquests hàbits i aquests patrons de pensament negatius que habitualment executem. Segons Pagès i Guillemont, l'estrès és el producte de la interpretació interna d'una determinada situació. Cal aturar la ment i respirar de forma pausada per canviar la focalització de l'atenció i trencar amb hàbits de pensament i comportament negatius. La conferència, organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i la xarxa d'entitats Terrassa Educa, s'ha dirigit sobretot a pares i mares i a professionals de l'ensenyament. I de la Biblioteca Central de Terrassa, als Amics de les Arts. S'ha fet un cicle de xerrades sobre dones invisibles, el qual difon el treball de les científiques més desconegudes i que no han estat prou reconegudes. Aquest dimecres, al vespre, s'ha parlat, per exemple, de dones com Hipàtia d'Alexandria, Émilie de Bruxelles, Ada Lovelace i Rosalind Franklin.
La història no explica les importants aportacions a la humanitat que al llarg dels segles han fet algunes dones, llevat de reines i nobles, per motius de conveniència. Per rescatar aquestes dones de l'anonimat, els Amics de les Arts organitza un cicle de conferències sobre les dones invisibles, persones que han fet grans obres i que no han estat reconegudes. La primera xerrada s'ha centrat en les dones científiques. Són les científiques desconegudes, perquè les conegudes, o sigui, les dones que ja coneixem, per exemple, Madame Curie, com he dit, o Rita Montalcini, totes aquestes matemàtiques que ens sonen, potser més, que hi ha més dones Premi Nobel amb ciència, aquestes ja no les toco. Vaig a buscar les desconegudes, les que han quedat invisibles, les que ningú recorda. I aquest és el meu objectiu. Aquest dimecres al vespre s'ha parlat de dones com Hipàtia d'Alexandria, una científica i filòsofa que va viure al segle V i no se li va perdonar que també es dediqués a la docència. O Emilie de Bertul, que va viure la primera meitat del segle XVIII i va traduir tota l'obra d'Isaac Newton al francès. També s'ha parlat d'Ada Lovelace, filla de Lord Byron, considerada la primera programadora d'ordinador ja a mitjans del segle XIX. I Rosalind Franklin, que va fotografiar per primera vegada l'ADN humà perquè els seus col·laboradors recollissin l'èxit. El cicle de conferències que denuncia la desigualtat al llarg dels segles se centrarà en les dones i l'art el pròxim dimecres i en les dones de pau el dia 28. La sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa acull l'exposició Oh Yeah, Styling Funky Science 1999. La mostra va a càrrec del Departament de Disseny Gràfic de la mateixa escola situada al Port Universitari al carrer de Colom. La inauguració de l'exposició es va fer aquest dimecres al vespre i va anar acompanyada d'una conferència de presentació. Fins al dia 13 de febrer es pot visitar aquesta mostra. Després de més de 15 anys creant campanyes de motion graphics, el Departament de Disseny Gràfic presenta la seva visió de com reinventar-se per mantenir fresca la creativitat. Doncs bé, amb aquesta original exposició tanquem edició. Acomidem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i, com no, pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.